I dues persones han estat detingudes avui matí en una operació antijihadista que han desplegat els Mossos d'Esquadra al barri de la Barceloneta, a Barcelona. Els dos detinguts, dos homes de nacionalitat algeriana, integrarien una cèl·lula que pretenia atemptar amb explosius a la capital catalana i que, segons fonts de la investigació, ja havia seleccionat alguns llocs com a objectius. L'operació ha estat dirigida pel jutge de l'Audiència Nacional, Manuel García Castellón. Aquesta operació suposa la segona fase de l'operació Alexandra, que va tenir lloc el mes de gener de l'any passat i que es va saldar amb l'atenció de 19 persones. Amb les detencions practicades aquest dimarts, es dona per neutralitzar aquesta cèl·lula jihadista.